Vinga, va, moment per l'anàlisi, per la tertúlia. Seguim reflexionant després d'aquesta derrota per 2-0 a l'Enrique Roca de Múrcia. Ara ja sabeu, un altre desplaçament serà Los Pajaritos amb el Numancia. Serà aquest diumenge a les 12 del migdia. Ara ve uns turmalets de partits a les 12 del migdia. Apunteu-vos-ho, perquè ara ve aquest desplaçament a les 12 del migdia amb el Numancia i després dos partits consecutius a casa també a les 12 del migdia. Tocarà, per tant, fer aquest horari de vermut amb el Nàstic, i el que fem ara és tenir els nostres protagonistes d'aquesta tertúlia. Com no, començo saludant a l'Anton Gasol. Com estàs, Anton? Molt bona tarda. Bona tarda. Tu, tio, com has dit això? Horari de... Hora del vermut, a les 12 del migdia. O d'anar a missa. O també d'anar a missa. És que, clar, ens contraprogramen tot. Hora que també va malament pel futbol base, també, que ens ho vam dir. Jo ho vaig dir. Aquests horaris es carreguen al futbol regional, se'l carreguen. Sí, sí. No, no, absolutament. Però, bueno, tenim uns dirigents que pensen amb les ungles dels peus. Doncs serà a les 12 del migdia, Anton. Doncs sí, sí, ho apuntem. I a les 12 del migdia, aquests tres partits consecutius del Nàstic. Adrià Tella, com estàs? Molt bona tarda. Molt bona tarda, molt bé. I també saludem el nostre company del diari La República Txeca, l'Àlex Riba. Àlex, com estàs? Molt bona tarda. Doncs fantàstic, estic preparat per parlar del Nàstic aquí a Radio Ciutat. I tant, home, ara toca parlar del Nàstic, toca parlar encara, crec que quedi ara molt lluny, no sé vosaltres, però d'aquí a la derrota, per 2-0, ja fa gairebé una setmana, a Múrcia, l'Enrique Roca. Clar, per treure més conclusions del que va passar. Vam veure uns primers 10 minuts, si més no, que pintava bé, però després del gol de Pedro León de penal, l'equip va caure i no va saber reaccionar durant el partit. Jo crec que la conclusió més clara és perdem 2-0, primer tir a porta, minut 73 de la segona part, segon tir a porta, minut 71 i 73, i ja està. Volíem guanyar? Sembla que no. Vull dir, què volem? Parlar 3-4-3, 2-3, no sé. Escolta, el futbol és xutar a porta. Vam xutar, primer tir, minut 71, segon, minut 73. I cap a Tarragona. Perfecte, eh? I és que està tot dit, no? Diuen així. A veure, podem parlar. Es toca més bé, tonteries. Els gols, a veure, si tu no en fas gols, i vull resumir, perquè és que podria desporticar. Perquè és fàcil. És que jo critico estar quan va bé, que això és molt important, perquè la gent la crítica constructiva no l'entén, no? O estàs amb mi o ets enemic meu. Això passa molt en política. Ara fixa-t'hi, el Minumbrales, el Pau, estan arreglant tot a Tarragona, com portem 4 anys que no arreglen res, no? Com el Nàstic, ve un nou entrenador, jo, tu, què? I resumint, es tenen fets consumats, perdem 2-0, si no, tal, es van... Es té que xuta a porta. Primer tir, 71. Pren nota. Segon, 73. Volem guanyar o volem empatar 0? Bueno, deies que el futbol no només és tocar bé, que també és fotre gols, però és que el Nàstic no va ni tocar la pilota, pràcticament. No, però la va tocar malament. Però aquí podríem entendre que el camp, allò, aquelles coses... però aquí podríem entendre-ho, però és que és resumint molt fàcil. Què parlem? Que l'altre no pujava, que l'altre... Vull dir, parlem, la toquem i què? Perquè al final, jo resumeixo molt simple, és que és molt simple. Resumen del partit, molt bé, perdem 2-0, la primera part, tenim que anar a guanyar, no? El primer tir, minut 71, vinga. Segon, 73, perfecte, perfecte. I després, no, vam jugar a la Copa, la vam tindre, els altres... A veure, és... Tu, Adri, què n'opines? No, estic equivocat o no? No, és veritat que les sensacions són molt dolentes, és la realitat. I és veritat el que deies, que el pla de partit va ser diferent segurament als darrers, fins i tot el dia de l'Intercity per mi és fins i tot més atrevit el de l'altre dia al camp del Múrcia, perquè el Nàstic va apretar dalt, va intentar robar ràpid i tenir pilota, però és que tornem al mateix de sempre. És que tu quan comets errors tan greus a l'àrea pròpia, aquesta categoria no els pot regalar les coses perquè està massa igualat. O sigui, no et dona marge per remuntar situacions amb facilitat. Hi ha equips que sí que ho concedeixen com tu, però n'hi ha molts que no ho concedeixen. I el Múrcia és un que no ho concedeix, que més té la capacitat per jugar a prop de la seva àrea i també per tenir la pilota. I ho vam parlar amb el Nàstic abans del partit. Si el Nàstic començava rebent un cop, era molt difícil pensar que tindria opcions d'aixecar-ho, i la veritat és que no en va tenir més que una. I això va ser el partit, sensacions molt dolentes. De fet, Iñaki Alonso ha parlat en sala de premsa que el pla de partit no havia de variar després del cop que va rebre durant el gol, però l'equip no ho va aconseguir. No, és evident que, clar, tu fas un pla de partit que en aquest cas ja era atrevit d'inici i, clar, al moment en què reps un gol hauria de seguir més que mai sent aquest pla per intentar aixecar-ho. Però és evident que l'equip està en una dinàmica que ja és complicada de per si, que li costa molt generar, i els jugadors ho saben que tampoc tenen un moment de confiança gran,
que et poses per sota molt ràpid i que, a més, després comets una altra errada gravíssima, que és l'enèsima a pilota aturada en contra per regalar un remat de cap franc i que et facin el segon. Clar, quan et veus dos per sota a un camp com el del Múrcia, un equip que ha estat en zona alta, tot i que no acabes de ser regular en les últimes jornades, i tu estàs com estàs, doncs passa el que passa. El Nàstic li va costar molt, tot i que per mi l'inici de la segona part van ser uns moments de futbol prou positius. Sí. Crec que és on hauria d'intentar anar l'equip amb pilota. És veritat que no va generar en aquells moments, que és el que diu l'Anton, que s'ha deixat a porteria, però crec que en nivell de circulació, de velocitat, d'idees, va millorar en aquells moments, però va ser insuficient, molt insuficient. Uh-huh. Àlex, tu com ho vas viure, veure en aquest sentit, no? Que aquests primers minuts semblava que la cosa pintaria bé, amb aquest canvi també de sistema, el que havíem vist al Romba d'Iñaki Alonso, amb aquest 4-3-3, però al final el penal que va marcar Pedro León allà ens vam desplomar, o la sensació és que l'equip es va desplomar a partir d'allà. Sí, va ser una miqueta un voler i no poder, no? És a dir, al final el plantejament, com estàveu documentant, era atrevit fins a cert punt, però clar, quan comença aquestes dues errades, a més un remat franc, un remat sol, perquè estava sol, Rueda estava sol, bueno, doncs després se posa molt difícil el partit, no? I clar, remuntar a l'Enrique Roca amb un equip com el Murcia, doncs és francament difícil, no? De fet, el que estem explicant molts cops d'aquest Nàstic d'Iñaki Alonso és aquests canvis de sistema. Parlem d'aquest 4-3 que va posar Múrcia, però clar, teníem el 4-4-2 amb Romba, va desfer els dibuixos fins a 2-3 cops. A vosaltres us agrada que durant el partit sigui tan canviant? Mira, jo et faré un altre anàlisi. Ahir el Xavi, que a mi no m'agrada, va voler canviar el dibuix, li van pintar la cara i després va tornar a l'antic. Vull dir, m'entenem, el jugador, a què juga? A què vull que faci? Aquest equip, tu un paio que no puja mai la banda, no li demanes que pugi la banda, si no ha xutat, pinta, perquè em diu, l'altre no sé qui em va dir, tu em sembla, Eric. És que ara entrenen xutant, dic, jo, agafo una pilota pel carrer i la xuto, però no es pot entrar fins a la cunya, la mentalitat, estic a pressionar quan perds la pilota, a veure, estic a pressionar a dalt, no a baix. Però bueno, per això s'entrena. Confiança. Què parlem de confiança? Ahir el Xavi em va demostrar el que no es té que fer mai. M'enteneu, no? Hi ha un equip que li funciona i va i també es creu un il·luminat com Guardiola. Bueno, el Guardiola no és un il·luminat ni Cruyff, no? Però ho dic per fer més extens. A què ve aquest home? Estàvem acostumats a jugar al 4-4-2. Els que van fitxar aquest entrenador sabien el que teníem que jugar o sabien que cada setmana canviarien el sistema. Hi ha jugadors que quan aquesta juguis com juguis, diumenge no jugaràs. Tu t'enforçaràs o no? Em pregunto. Bueno, en aquest sentit, va fer canvis amb Montalvo, va sortir a inici i Marc Álvarez també va sortir. Sí, però t'estic dient, però el primer canvi van ser ells. Perquè aquest també, suposo que els cognoms bascos també pinten, no? Aquesta és meva, ja. En general no va ser el dia, en general. Home, però el dia per em refereixo, tu no pots canviar el guió ni l'ordre, tens que seguir una ètica, una coherència, tens que treballar diari. Té que haver un base d'equip, un base, una idea, no vulguis canviar. Jo, per exemple, hi ha entrenadors, que he tingut entrenadors i així ho dic jo, el canvien el 2, el poses al posto del 4, el 4 va al posto del 6 i el que entra a l'11 el per posar a l'11, tio. Si hi ha un 2 i et fa malament el 1, entra un que entra pel 2, perquè si hi ha... Jo, per exemple, quan hi havia un desbarajús de línies, com a entrenador dia, canvien lateral dret a l'interior, entrar per aquí, perquè encara l'altre encara no està col·locat. Per això es té que saber llegir un partit. Si l'Iñaki no sap llegir un partit, doncs que se'n vagi a Salamanca. Vull dir, que perdona. I m'agrada a mi el 3-4-3. Jo sóc del 3-4-3. Jo. I es té que... No m'agrada defensar tots els jugadors. Si tu defenses amb tots, et baixen tots. Jo en deixaria un o dos a dalt, com a mínim. Perquè si tu en deixes dos a dalt, des de regional, des de juvenil, des d'on sigui, com a estètica de plantejament de treball, si en queden dos o tres, n'hi ha menys per rematar el córner, no? Però si tots els posem a l'àrea petita, nen, porter, baixa. Uh-huh. Adri, tu creus que es donarà la tecla en aquest sentit? Jo entenc, si parlem de sistemes, que també hem comentat... M'entens a mi o no? Sí, sí, t'entenc perfectament. No m'agrada això de que se'n vagi i tal, perquè ja... Jo és que estic cansat ja de veure suficient passar davant, entrenadors... No, sí. No dic entrenadors, jo dic quan tu fitxes una cosa... Ja, però quan tu fitxes una cosa i quan canvies d'entrenador a mitja temporada, representa que és perquè no t'estan sortint bé. Per tant, és normal que el que arribi vulgui canviar coses. Ho trobo el més normal del món. El tema és el que diu l'Eric, si això trobarà la tecla. Jo crec que és que torno a dir, és que
i entenc que es parli molt de sistemes, el sistema en Rombe no li va acabar de funcionar, i ho ha reconegut avui. Per mi és veritat el que diu, que a nivell defensiu va ajudar l'equip, tant la presència de Montes per davant de la defensa com la presència de Gorostidi, que per mi va fer alguns partits molt bons, i Pedro el va millorar mínimament, no ha estat al seu nivell que estava l'any passat, però el va millorar mínimament alguns partits. A partir d'aquí és veritat que ofensivament l'equip amb allò no generava pràcticament res. Eren situacions molt allunyades de la continuïtat del partit, com van ser els gols del camp de l'Intercity. Entenc que després hagi volgut fer una espècie de sistema híbrid i que l'altre dia passés el 4-3 per tenir gent a fora, però tampoc li va acabar de donar continuïtat. I suposo que per mi, i ho ha dit ell mateix, al final, més enllà de sistemes, jo crec que continuï passant pel mateix que portem dient moltes setmanes, per mi, que és que hi hagi jugadors que millorin la seva versió individual. Si no, és impossible. Mm-hmm. És que ho segueixo dient, és que l'única manera d'assolir objectius és que els jugadors que has fitxat per ser diferencials a la categoria i que saps que ho poden ser, ho siguin. No tots, perquè mai passa que en un equip tots funcionin a la perfecció, però han de ser molts o la majoria. Si tots els que has fitxat i han de ser importants estan a un nivell baix, és impossible assolir un objectiu com a pujar de categoria o fins i tot fer play-off. És impossible. Mm-hmm. Completament d'acord. De fet, sembla que alguns tenen la confiança una miqueta mermada. Se'ls veu que no encara, no? Absolutament. O que tenen certa por, no? Mm-hmm. Fer una jugada individual. O... Falta verticalitat, no, Àlex? En aquest sentit, hem vist tres partits que no ha marcat l'equip. Un equip que també en moltes ocasions ho hem dit, sobretot a casa, que ens ha semblat molt pla, el que deia també l'Anton de xutar, no?, els minuts finals de partit. I això s'ajunta amb el mal moment també de Guillermo. A dalt, a més, també tens aquesta baixa de Lupo, que també ha pres mal aquestes setmanes, però clar, hi ha d'haver algú que faci més una passa endavant. Pablo també estava sancionat, però a partir d'aquí també hi ha nomes als extrems que també han de fer la passa endavant. Sí, de fet, Aaron Rey, no sé què en penseu, però crec que està desaparegut. És a dir, a mi m'agradaria que tornés... Ah, t'ho anava a dir, home, sembla que no juga. Vull dir, sobretot quan té la pilota allà als peus, mira, quines tonteries... La toca, la magreja, diu, quan hi perden, sempre fa de Cristiano Ronaldo, es posa les mans a la cadera i ui, me l'han pres. O dice, me l'han quitado. Això ni idea. No, però... no, em refereixo. La primera pressió és a dalt. Quan jo vull deixar de tècniques i tonteries. Pressió, pressing. Quan tu veus que la gent li deix el que pot i corre, i dius, hosti, xuta encara que la tiri la rebassada, la tiri el llorito. Ja, però jo amb això, Anton, no hi acabo d'estar. Bueno, claro. Perquè quan un equip no funciona, sempre arriba el punt aquell que tothom diu, home, el mínim és l'actitud i que s'ho deixin tot. I home, després, quan això ho tens garantitzat, que això amb en Raül Agné ho sento molt, però està bé garantitzat, sí, sempre llavors passes. Quan ja tens això, passem, és que no juguem a res. I quan guanyes sense jugar res, també exigeixes. Bueno, o sigui, ningú es conforma al futbol, sempre normal, exigeixes més. És ja normal. Està. Però llavors no diem que n'hi ha prou veient un jugador que s'esforça no, molt. No n'hi ha prou. Tal com estem ara, però si tu veus que al minut 80 i corren, posen ganes i no en sabem més, doncs no en sabem més. Que jo entenc, jo a Aaron Rey se li pot exigir, i és normal, que hi ha moltes situacions com per la pilota que es desentén en excés de la jugada, i és cert. Però jo vull jugadors com Aaron Rey, perquè si no el futbol es convertirà en una cosa avorridíssima. Està claríssim, jo vull jugar Aaron Rey, però en aquests moments, a casa, fora sempre titular i a fora mai, no, vale. Per exemple. Hi ha molts dies que no jugui, hi ha molts dies que no jugui. Bueno, és que tot el partit crec que no l'ha jugat quasi cap dia. Vull dir, alguns, sí, allò no. Per la banda, per tot. Sempre posa per allà al davant, bueno. Perquè no el critiquem. I pel que deies tu, Eric, del tema de l'entès, que crec que és important, sí, perquè important. Jo ho comentava la setmana passada que per mi el Nàstic a dia d'avui no pot jugar amb un sistema sense dos davant de referència, mm-hmm. Perquè crec que no li dona a nivell de sortida de pilota, se li fa massa pesat, no li acaba donant, sempre acaben la solució que ha vist en joc directe. Avui ho ha dit el míster, ha dit que no, que ell fins ara no ha tingut l'opció de jugar amb dos davantecentres, segons ha dit ell, perquè ni la setmana passada ni l'anterior Guillermo ha estat del tot fi, no estava preparat per ser titular. Ara té Guillermo i Pablo, Lupo, a punt de tornar a estar del tot bé, crec que encara no ho està del tot, avui encara es dubte, però a punt d'estar del tot bé. Veurem si el sistema d'Iñaki Alonso passa a ser amb dos davanters. Per mi és el que tocaria. Guillermo i Pablo, molt poc temps jugaran junts. Pues per mi han de jugar junts. Jo per mi no, però vale. Uh-huh. En aquest cas, tu, Àlex, aquí posem ho posaries. Posem a Pablo clar, de central. La posició dels dos davanters era molt clara amb Raúl Agné. Iñaki ha anat canviant, sobretot amb aquesta figura del punta, perquè hi havia moltes baixes davant. Home, jo crec que depèn del partit, no? Depèn del rival. Quan analitzes el rival, has de decidir si va millor jugar amb dos davanters o passar la pilota més per les bandes, no? Mm-hmm. De fet, aquí sí que, això opinió personal, aquí sí que vam veure un pèl millor, que també estava destinat una mica a l'ostracisme que no havíem vist gaire, va ser uns bons minuts d'Andy Escudero. Andy Escudero, quan va entrar a la segona meitat, sí que va portar joc aquest exterior, sobretot enganxat per la banda i anant cap a dins, que és on li agrada a ell, però sí que va filtrar aquestes passes bones. Potser seria el moment d'aquesta passa endavant de jugar amb aquests dos extrems, sobretot ara a Los Pajaritos, a Sòria.
Jo ho veig més a casa, això, eh? A fora, jo crec que hem d'anar a conservar... A fora, hem de fer 4-4-2, dos puntes ràpides, perquè dius dos... Si jugues amb dos delanters centros, qui centra? Ningú. Perfecte. Aquesta és una altra, eh? Jo fa anys que no veig bons centros a Tarragona. Claro. El Pablo la baixa molt bé. De central té que jugar. Vull dir, ho estic dient jo de defensa. No, no, però us dic, un bon delantercentro amb dos extrems. Els interiors, si entren pel mig, dos delantercentros s'estorben, perquè hi ha un punt que estan. Jo sempre he dit, un extrem m'és igual, esquerra, dret, el que millor tingui, i un lateral llarg, al contrari, per compensar. Jo. Això de dos extrems, delantercentro, dos laterals, que no... No. Escolta, jo vull un lateral llarg, però, per exemple, nosaltres tenim el Joan Oriol per l'esquerra, és un lateral llarg, no? Em va bé el Pol Domingo un lateral curt per aguantar que els tres centrals, per dir d'alguna manera, no? Però, claro, l'extrem dret té que obrir a la banda també per deixar espai, perquè si em poses el Marc Sánchez per l'esquerra davant de l'Oriol, un tanca l'altre, eh? Ja, però aquí hi ha un problema de confecció de plantilla evident, i és que el Nàstic a la banda dreta no té, excepte Robert Simón, que fa molt temps que no acaba de tenir minuts... Per exemple, Andy, que ho deia ara l'Eric, si té minuts Andy és un jugador que no estarà a la línia de cal marcat perquè és un jugador d'esquerra tancada i que sempre anirà cap dins quan jugui a banda dreta. Clar, clar, per tant, el lateral, aquí necessitaries tenir un lateral que tingui cert recorregut per banda dreta. No, però... Pol no seria no el cas. No tinc gens que guanyi un dineral que guanyen el que estem tots aquí i més per fer això. Claro, perquè estem parlant de gent que confeccionen plantilles o necessitats. Primer un sistema, un entrenador, el que demana i ja està, vull dir, però jo dic molt simple, no? Vull, jo m'agrada jugar molt amb un 4 pel davant, el rombo. Sí, sí, però jo, no ho hem vist, bueno, no, que va la romba, potser sí. Allò per donar consistència a la defensa, perquè si tens els dos centrals que et mouen a esquerra o dreta, sempre hi ha un forat o acumulació de gent. Uh-huh. El moment que et jugues amb... Jo sempre jugava amb lliure, a la meva època, jo sóc dels tres defenses, 3-4-3. Mm-hmm. Defenso 5 i quan ataquem queden 2 o 1 i 3 a dalt. Però parlàvem també del partit fora de casa. Clar, quin partit plantegem a Los Pajaritos, a Sòria, tenint en compte la necessitat també de resultats, la necessitat de guanyar per no despenjar-te de la lluita, perquè ara mateix el Nàstic està a la zona mitja de la taula, a 4 de la zona playoff i a 4 del descens. Això pot crear una urgència? Com plantegeu el partit de Sòria? Perquè, clar, en aquesta tessitura és complicat aquestes alçades de la temporada. Ara, tot just, amb aquesta segona volta, ja començar amb aquestes 4 jornades, però la mínima que et despistes ja et despenges de la lluita. Jo crec que estem una mica cansats de dir-ho, però el Nàstic ha de plantejar, ha de ser atrevit. No ha d'esperar, ha d'especular, ha d'esperar a veure què fa el Numancia. No, el Nàstic ha de ser atrevit. Que els jugadors tinguin confiança per encarar, per arribar a línia de fons, per centrar-la, per endinsar-se dins de l'àrea. Això és el que cal al Nàstic. Això és el que fa anys, no sé vosaltres què opineu, fa anys que no ho veiem. I crec que és el que necessita l'equip. Té que ser valent. I la gent que potser li cau al camp damunt, a fora, podria donar alguna cosa més perquè no xiulen. Es té que ser valent. La vida no està escrita dels covards. Eric, tu ets un crac. Nosaltres, jo, qui soc, aquí he perdut mil batalles. Guerres, també. No, sí, però també la necessitat tan tonta. Si vas atrevit i a l'Humància de cop et fa el 2-0, com l'altre dia... Bueno, clar, però, també... A veure, però si tu surts al 0-0, tu tens que anar a guanyar. Sí, sí. Guanyaràs o no, és un altre tema. Però si tu planteges, no la pilota els hi donem, no la vull, fes dos catenàcios, perfecte, ja està. Jo porto moltes setmanes dient que arriba un punt que m'és igual ser atrevit o no. L'únic que val ara mateix el Nàstic és que quan acabi el partit hagi guanyat. Sí, sí. Perquè la situació de jugadors, de cos tècnic, d'afició, fins i tot jo crec que de plana major del club, és la que necessita. És que no pot passar per res més. És igual, si el Nàstic és atrevit i perds 3-0, ningú defensarà que el Nàstic ha sigut atrevit, anem a ser sincers. I si és al revés i et surt un partit com el del dia de l'Intercity, que en 20 minuts fas dos gols i acabes aguantant pues, perquè els altres fallen i perquè tu, dins del que cap, concedeixes més o menys poc, i guanyes, doncs serà perfecte. És que la situació del futbol ara mateix és aquesta, perquè estem veient que fem fora entrenadors cada 6 mesos, llavors no podem exigir que tothom sigui atrevit aquí com si tingués temps de sobres per arreglar coses que li puguin passar. És la realitat, és que és normal. A partir d'aquí, per mi el Numancia és un equip que, especialment a casa, ha tingut molts problemes i està tenint molts problemes aquesta temporada. Ha concedit situacions de partit en el que li han fet una mica de mal
i s'ha tornat absolutament boig i ha perdut partits per això, per tenir un moment dolent en el que l'han arrasat. Li han aixecat partits que guanyava còmodament per aquesta mateixa circumstància. Per tant, jo crec que el Nàstic, si fa un partit en el que comet poques errades i resem perquè aquest partit arribi ja d'una vegada i aconseguís fer-li mal en alguna situació al Numancia, tindrà opcions. Crec que serà un partit molt igualat, com la majoria dels que veiem, i que el Nàstic el competirà a partir d'aquí. Pues, evidentment, dins de la igualtat, tot seran detalls. A mi el que més greu me sap, quan parles amb l'afició, amb les penyes, la gent no té trempera ja. Desconnexió, no? Que ja la gent et diu, vinc al Nàstic per fer la prèvia baix, que ens veiem tots allí. Vull dir, és molt trist, això. A Sòria, fent excursió, fem un cotxe a Sòria, sí, podrem a veure això, i al Nàstic, bueno, si ens queda temps després de dinar, vull dir, és molt trist, perquè tu vas, hosti, vinga, som-hi, no? Guanyarem, no perdrem, ho hem intentat, més bon equip, i ja està. Però quan l'afició et diu, a mi m'és igual anar-hi o no anar-hi, hosti, tio, fem-s'ho mirar, eh? I s'ho faci mirar als tècnics, els que cobren per això, eh? Perquè en altres és molt fàcil dir, faria, no faria, no? Jo crec que a vegades confonem ser atrevits amb concedir enrere, no? Sí. O amb errades defensives, claro. No? Són errades puntuals. El Nàstic ha d'estar bé en defensa i en atac. Mm-hmm. Ja està, i a partir d'aquí plantejar un partit. Sí, a més, fem un gol i aguantem darrere, perfecte. Exacte, ningú dirà res. Sí, sí. Però estic aixut a porta, eh? Perquè em sembla que no se'l faran ells sols. Però si a més aquesta temporada... És com diu aquell, comprar un àrbit, diu, sí, home, jo te'l pitaré, però entra a l'àrea. Sí, però és que a més el complicat és que aquesta temporada no només és que t'has tornat més feble defensivament, sinó que també ofensivament aquests últims partits tampoc estàs tenint aquest ganivet, no? per tallar els partits i trencar-los, sinó que també aquestes concessions infantils, com molt bé explicàvem, sobretot el partit de Múrcia, aquestes concessions marcaven molt el partit, però també és que la feblesa defensiva i l'estat de forma en què estan Quintanilla i José Ma també preocupa. Bueno, sí, no, però és que tampoc fa canvis. Però tampoc fa canvis. Tens el Pol Domingo perquè no fa jugada central i Ertel de lateral dret. Per què no? Potser perquè als entrenaments l'estat físic també potser... Home, vull dir, perquè jo ja et vaig dir, crec que aquest equip està cremat. Tant perquè tu saps que no per més estudiar trauràs una nota bona. O no és així. Però pensa que amb Iñaki han jugat tots, eh? Aquest és un altre problema. Aquest ho hem de parlar, perquè quan tu vau veure ahir el canvi de Rafinha, es va emprenyar amb el Xavi el millor, però que no sap canviar aquella soca tampoc, no sap canviar, sol sap canviar aquella, sap que... Perquè no canvia els altres que estan jugant malament. En aquest home, canvia els de casa, si no es vas. Tu quan jugues i saps que entrenis molt bé, bueno, penso, ho veig com a entrenador, eh? Jo he tingut entrenadors que al minut 60 sabia que el 6 el canviaria el minut tal i l'altre el canviaria el minut tal. Escolta, potser estan jugant bé, no? Jo crec, el bon entrenador és el que llegeix el partit, no el que programa abans. M'enteneu? Perquè quan una cosa no et va bé sobre la marxa és més difícil canviar. Quan la gent no... Mira, una altra dita, l'Ivan de la Penya el va canviar el Cruyff en 13 minuts que va entrar al camp. Tothom es va quedar, hosti, aquest paio. Diu, jo l'he dit que haga esto, no l'he hecho fora. Per què no? Tan difícil. Crec que no hi ha confiança en els jugadors. I això t'ho dic, el primer canvi, qui és? Eric, quants, i tu ho saps, quants canvis encerto jo? El 95? Sí, bueno, això a l'època de Rolagné i ara aquesta també... No, us ho dic. Per què? Perquè jo veig que canviarà el nen de casa, el Marc, canviarà l'altre, perquè no canvia una vaca sagrada. Sí, però l'altre dia va jugar, com deia, no, no, Montalvo i... Però t'estic, els canvis... Tampoc va sortir del home, per jugar abans, bé com entrenin, no, però... Perquè jo et vaig dir la setmana passada que és més equip per jugar a casa que no fora, per mi. I quina seria la solució, Adri, en aquest sentit? Perquè, clar, estem... No ho sé, jo és que això de les vaques sagrades, és que jo no sé qui són les vaques sagrades del Nàstic ara mateix. Els bascos. No sé, els bascos. Jo, per mi, Guillermo és una vaca sagrada del Nàstic i he vist que els últims dos partits no l'ha posat. Per mi és una vaca sagrada, és el teu antecedent de referència que has fitxat. Però si li dones pilotes... Però, no, doncs per l'ha tret perquè estava en un mal moment i ha considerat que no l'havia de posar. Per mi és una vaca sagrada que ha tret i l'altre dia va ficar de titulars i el Montalvo va jugar. És a dir, no és que sigui el primer canvi, té la mitja part fora i ha jugat... No. M'ho apuntaré i t'ho recordaré. No, recorda-m'ho quan vulguis, Anton. Jo crec que hi ha un excés en aquestes situacions de fer veure que la gent de casa sempre són la solució a tot i no poden ser-ho. Primer, perquè, torno a dir, és que tu has fitxat jugadors que saps que ja són diferencials perquè ho siguin. I han de jugar els jugadors que has fitxat perquè siguin diferencials. Tu no pots ficar la Pobla a jugar aquí ara com si això fos...
I que consti que per mi Montalvo és un jugador que s'ha guanyat jugar aquí. Montalvo és un jugador que ha de ser titular al Nàstic perquè s'ho ha guanyat ell. I perquè també ha demostrat el nivell. I el Marc també. Bueno, el Marc està tenint minuts sempre. És una posició diferent per mi, la de Marc. Pot ser titular o no i sempre pot donar rendiment. Però per a mi això de que han de jugar els de casa, perquè ja ho tenim... No. Jo no canviaria els dos centrals a dia d'avui. Primer, perquè no tenim cap suplent, perquè Trilles no hi és, i perquè ficar Pol Domingo de central significa debilitar una posició en la que segurament en el suplent que hi ha no hi acaba de confiar, Iñaki. Doncs ja està. I Quintanilla l'any passat va ser, per mi, un dels millors centrals de la categoria, i Josema ve sent un gran central, i aquí va començar molt bé la temporada. Em permets que et faci un comentari de Quintanilla. Quintanilla volia marxar. Li van dir no, perquè no sé quant, i quan tu et fan o et retenen a la força i tens el cap en un altre lloc, això és com estàs amb una noia i t'estimes amb un altre. Força, no, a la força, però... no. Se'n va acabar el contracte, va renovar perquè va voler. Però, vull dir, ho enteneu, a lo millor... Bueno, vale, però perfecte, però llavors tens un problema, és que no... O sigui, Quintanilla és millor central que la resta. Ho va demostrar la temporada passada, que no està al nivell, doncs mala sort, i tens un problema que no el solucionaràs si no recuperes el seu nivell. Ficant un central de la Pobla ara mateix, dubto molt que pugui arribar al nivell que va mostrar Quintanilla la temporada passada. És que no sortiran de la Pobla cada temporada 13 jugadors que puguin ascendir de primera ref a segona divisió A. És impossible. Home, la Pobla és una ITT, com que estan fitxant perquè de la cantera... Pues pitjor m'ho poses. Doncs escolteu, nois, ja parla acabant la tertúlia, que està sent molt interessant. Perquè s'està posant interessant, però ara sí que també se'ns acaba el temps. Vaja, un pronòstic o resultat davant el Numancia, partit complicat, els Pajaritos, i clar, amb la necessitat de guanyar sí o sí. Quin resultat dius, Àlex? Jo diré 1-2. 1-2? 1-2. Creus crec que serà allò el partit miracle. Doncs mira, a veure si és veritat i serà bo pel Nàstic per no despatjar-se d'aquesta lluita. A veure, vosaltres dos, tertúlia diabòlica d'avui. No ho sé, jo ojalà sigui com ja ho he dit la setmana passada. Per ser pessimistes tenim tota la setmana. Després, doncs hem de ser optimistes abans de jugar el partit. No sé, 0-1. 0-1 mateix. Ja m'has pres el resultat o què? No, queda-te'l tu. Jo dic 1-3, si vols. No. I a mi m'agradaria més l'1-3. Però bé, 0-1 també. Per què no es pot repetir? Clar, és que haurà de ficar la normal. 0-0. Jo l'1-2 també l'afirmo. Jo sabia que diria 0-1, per això he dit 1-2. Sí, exacte. És el meu resultat, eh? Tu ja em coneixes i m'apretes. Però bé. 0-1, menú 94 amb i amb el clatell. Hauré de tallar aquesta norma en Toni, que no em diguis un resultat diferent del 0-1, per això serà la següent tertúlia. En tot cas, el 0-0 no és mal resultat. No és mal resultat, vaja. Pues també el tenim com a secundari. En tot cas, gràcies per acompanyar-nos. I bon carnaval. I bon carnaval, també, és veritat. I Adrià Tella, també gràcies per acompanyar-nos un cop més a l'Avant Nàstic. Un plaer i bon carnaval. I bon carnaval. I Àlex, també gràcies per acompanyar-nos a l'Avant Nàstic un cop més i també bon carnaval. Igualment, vol carnaval i fàcil que faci el Nàstic, sortiu de festa. Exacte.